de la carn. La carn una mica ja cuita. Aquí queda la salsa de tomàquet. Aquí hi ha una mica de ceba, dos rodelles d'all, mitja ceba, de l'oli es distribuïa, l'oli. Ara aquí ho tindrem. Val? La sal sempre la tirem a l'aigua, els macarrons, o la pasta sempre a l'aigua, els macarrons. Ja està. Aquí els macarrons. Ara quan arrenqui el bull, 15 minuts. Molto bene. Ara posem la tomàquet. Ja està. Ja està. Ja està. Ja estan gratinadets. Han tardat poc, Macarrons i la catalana.